Seguim. M'han avisat que començàvem, jo estava badant, i estava badant perquè en Jaume ens ve a ensenyar un projecte, que ja no és projecte, perquè aquest programa s'emetrà el dia 2 de març. Aquest no és l'hora, tornem a començar. Bé, en Jaume, ja li explico un projecte. Jaume, gràcies per venir. Bona tarda, d'acord. Has fet 50 anys o ens enganyes? No, no, n'he fet 51 ja. 51? Sí, sí. Sí, però el projecte es diu 50. Sí. És com allò de les condemnes, que quan són 50 més un obliguen més i condicionen més, no? Sí, el 50 el vaig posar perquè és el treball que he fet des del primer dia que vaig fer 50 anys fins que n'he fet 51, o sigui, fins ahir. Ara el que estic fent, sí, sí. Molta feina, he llegit en algun lloc que... que molta feina, perquè tu, a més a més, ets dissenyador i treballes a disseny, no? Totalment, sí. Ha costat fer aquest projecte, però bé, les ganes van pel davant, eh? Estic contentíssim de com està anant, estic cansadíssim, però estic molt més content que cansat. Allò que diuen content i cansat, jo estic molt cansat, però molt content també. Ara mateix estic a exposició ja, és la fase final, però clar, porto un any de guerra. Un any de guerra compatibilitzant-ho amb la feina. Quin dia vas inaugurar? Vaig inaugurar el dia 27 de febrer, el penúltim. Sí, avui què som? Avui va, és igual, sí. Perquè com que ho fem una setmana abans. Em vaig perdut. A la Fundació Balbi. És un lloc que interessant, la Fundació Balbi. Sí. La Fundació Balbi té... ho porta la Magui Noguer, també sí. Mig banyolina, jo dic. Clar. Sí, és clar. Sent molt de Banyoles. I fa una tria bastant mesurada del que vol que hi entri, de la varietat, de la diferència de públics, la diferència d'estils. Ho sé perquè moltes vegades en parlem. Jo dissenyo la majoria dels catàlegs, sí. I per tant comparteixo els preàmbuls de cada exposició. I sé més o menys per què ha fet. Els catàlegs de les exposicions de Girona estan predestinades a ser treballats per banyolins. Sí, curiós. Perquè Fontana d'Or també era un banyolí, un tal Rigau, que... que la Fontana d'Or, aquella empenta que va tenir amb Calçada i amb Caixa de Girona, ha canviat molt. Sí, era un producte propi, gironí. Sí. Ara... jo, pel que he vist, és més com una sucursal, no? Sí, és com els programes de la Caixa de repartir una petita part dels beneficis que fan. Escolta, que no estava d'això. El projecte és pel 50 i tu ets escultor. Per què vas triar l'escultura? Pintor, en origen. Tu vas a Belles Arts, vas fer pintura? Especialitat de pintura. Però la pintura és una tela, colors, tranquil·litat, un estudi amb calefacció. I això no hi ha res d'això. No. Sí, jo la tela la vaig començar ja a destruir, vaig començar a sortir-la abans d'acabar Belles Arts, de sortir-ne d'ella. No sé, la pintura la busco en els altres llocs. I sóc d'aquelles persones que... he començat amb pintura, però he tocat gravat, he tocat ceràmica, he passat una mica pel torn quan he pogut, he remenat escultura. Tenia un avi que feia forja, m'agrada remenar el ferro, m'agrada treballar la fusta. Tenia un avi que a la meva edat el coneixíem tots, entre parèntesis. Sí, feia forja. Hi ha una peça aquí que va directe, s'ha de veure, va directe amb ell. Sí, sí. La tela té una comoditat que tot això que t'has embracat, perquè el projecte anterior que vas venir a explicar-ho fa la tira de temps també era una cosa que anaves recollint coses pels carrers, no? Sí, jo et vaig trobar, sempre et trobo pel carrer i cada vegada que pactem que vinguis aquí t'he trobat pel carrer. Aquesta vegada amb una furgoneta amb una L immensa i l'altra vegada amb una bicicleta que no sé què recollies de terra. Sí. L'altra vegada feia tota una mostra topogràfica, vaig voltar tot el Pla de l'Estany, i allò em va encendre molt les ganes d'una altra mena de treball, que ja havia anat tastant, i aquí l'he explotat al màxim. O sigui, he anat a buscar la realitat, i ara hi ha un excés d'hiperrealisme en la pintura, hi ha com una altra moda,
però estic parlant d'un hiperrealisme fotogràfic, que al 99% jo no li veig l'ànima darrere, no li veig res. Home, si hi ha la fotografia, per què hem de fer fotografia? Sí, sí. És molt fàcil que és avui sí. Trobar... Jo... Sí, el treball de fotografia avui s'ha simplificat moltíssim. Moltíssim. Ja no hi ha aquells problemes de laboratori tan terribles. I la creativitat en fotografia la veig molt més viva, molt més rica, tant, que en molta part d'aquesta pintura. Banyoles és paradigma també de creativitat en fotografia, perquè tenim, sí, tenim fotògrafs per metro quadrat, no per quilòmetre per metro, quasi. I bons. Tornem a l'hiperrealisme, sí. Avui té un sentit. Sí, jo no sé, és el discutible. Exacte, exacte. Jo he intentat, en aquesta exposició m'he proposat, i en algun cas, jo crec, modestament, m'hi ha costat, acostar-se a la realitat. Sempre s'ha parlat de que l'art té aquell punt de teatral, aquell punt de arribar a parlar d'una cosa, però sense acostar-se i mai arribant a tocar-la. Aquí he anat a recollir objectes, he anat a picar a terra, he anat a pelar marges, he anat a recollir matèria quasi en descomposició, un arbre mort. A la sala he posat un arbre de 300 quilos, que no entrava per la porta, que, amb tota la problemàtica que comporta i els mal d'esquena per la pobra gent que m'ha ajudat. I tu? Que no en tenen cap. Sí, però jo ja ho pateixo perquè ho he decidit. Ets el pare de la criatura. Sí, jo assumeixo tot, però... però bé, ho dic en broma, però també pensant en aquests casos. I el mateix m'ha passat amb tota una altra matèria. He recuperat inclús teles d'altres exposicions, teles que els he donat la volta i els he donat una altra visió. Hi ha hagut un esperit de fer renéixer matèries oblidades, matèries que estan en decadència, que van a menys, i he fet una parada i he dit, no, això pot servir, això és útil, encara, té una vida, i ho he intentat fer només, no només amb la visió, he intentat no manipular-ho, o sigui, he anat al mínim. M'agrada el minimalisme, m'agrada l'art pobre. La matèria et parla per si sola, i la intervenció teva has d'entendre que si li resta virtut, no la facis. És a dir, si no ho pots fer-ho millor, no em toquis. No em toquis, sí, és així. És aquest així. És el fil conductor d'aquesta exposició? Com l'altre era aquella espècie de mapa topogràfic de la comarca? Sí, aquell primer era un coneixement, un tocar el terreny, un terreny molt ample, sí. Que com a excusa em donava oportunitat d'anar a passejar per camins que no havia passat, curiosament. I en aquesta hi ha un sentit que va pel mateix. El que passa és que he acotat molt més l'espai, l'he limitat a tota una sèrie de paisatges que vaig molt més propers, i també he utilitzat l'altra línia, a part de reciclar tot aquest material que et dic orgànic o ja quasi mort, ho he aplicat també a material del meu entorn, que havia serat com material artístic i que havia quedat oblidat en el meu taller, l'he recuperat. I també ho he aplicat a parts biogràfiques. I aquí entra, veus, el que t'he parlat abans. Hi ha una peça que va dirigida un punt al meu avi, hi ha una mena d'autorretrat que té un punt teatral, per la banda que em ve també, els pares. Sí. Tota aquesta bossa, he intentat donar-li el mateix tracte que si treballés d'una manera amb la matèria, que si treballés de l'altra manera amb aspectes biogràfics. Per què? Com a artista em sento amb el deure de parlar de veritats, i les veritats d'un comencen pel que té al voltant. És a dir, l'art tremendament figuratiu té un paper, però en aquest món que et vius és en el món que quan veig una peça teva sento una emoció. I llavors, més que aquella discussió que hi ha davant de l'impressionisme o de qualsevol manifestació abstracta, dir, bueno, això què vol dir? Això no, jo,
emoció o no emoció? T'emociona, sí. O és que això ho pintaria un nen petit. T'emociona o no t'emociona, encara que ho faci un nen petit? I aleshores, jo que em trobo amb les teves peces, això que et provoquen, aquest... Ara diré la mateixa cosa 7 vegades. Emoció. Sí. I aquest és un objectiu, no? Vull dir, si tu vas a sentir un concert i no t'emociona, no tot el concert, un passatge del concert, o vas a veure una obra de teatre i no t'emociona, no? I què és l'altre? Sí, no... no m'agrada, m'agrada que diguis això perquè hi he estat pensant. En el meu treball, mentre estic, diguem, parint clarament una peça, abans de fer-la, abans de posar-la en forma, abans de donar-li forma, d'acabar trobant a vegades per atzar materials o escollint-ne d'altres, aportant-n'hi, hi ha un punt d'una bossa d'emoció sí. que no saps com la gestionaràs. Per mi l'emoció, en aquest cas, és un material més. Clar, és a dir, t'emociones del possible, del subjecte, sí. per convertir-la en una obra que transmeti aquesta mateixa emoció. No? Però has d'anar molt en compte en aquest pas, perquè en aquest pas de precreació, que dic jo, de preàmbul, no hi ha res. Està tot aquí, està tot aquí, està tot per fer. La creativitat. Sí, està tot per fer. Llavors, hi ha d'haver una aturada, agafar aire, mantenir l'emoció latent, calenta, sí. Que no es refredi. A mi se m'han refredat peces pel camí i els he perdut, així de clar. I no han sortit. I no han sortit i no he tingut interès a anar a picar i a crear una cosa que... Sortir del pas. No es piquen els cadàvers, m'entens? Sí. S'ha de treballar sobre matèria viva, sobre matèria que cremen. I m'ha passat. I en aquest cas... Ara tinc, en aquest moment, que he estat d'acabar tot aquest últim mes, després d'un treball molt dur, m'ha anat apareguent les peces, el seu estat final. Ha anat sortint, han ensenyat les dents, la mala llet, la bona cara, la sensibilitat i tot. I és la part, per mi, més dura. Clar. Sí, el procés és inspiració, i en el teu cas, transpiració, també, sí. que és una màxima que es diu sovint, però, esclar, és a dir, amb la complexitat dels materials amb què treballes requereixen un estat físic i de forma i de transpiració determinat, i no només la inspiració, sí. sempre i quan la transpiració no trenqui la inspiració. I si te la trenca, ens quedem a mig camí. Sí. I la peça és un cadàver. Està bé, un cadàver que no té interès. No, almenys per mi no. A mi no m'agrada repetir-me, tampoc m'agrada estar treballant en va. Jo no sé, ahir hi havia una entrevista, fa uns dies, en el diari van fer una entrevista. La contraportada del diari de Girona. Sí, i va sortir una part en el diari i d'altres parts vam estar parlant. I un d'aquests temes era aquest. No? I... Sí. Ja, en l'art hi ha demagògia. I la demagògia seria, no faig el que sento, sinó faig el que penso que agradarà, i si el vull comercialitzar, ho comercialitzaré bé. Això estem tips de veure artistes del nostre voltant que s'estan guanyant bé la vida sense que això sigui criticable, perquè escolta, si un es guanya la vida fent d'administrador o portant un camió o fent una cosa que li agrada a la gent, no és criticable. Però és clar, comercialitzar la demagògia no és comercialitzar la creativitat. Són camins molt diferents, són camins molt diferents. Jo considero legítim tots. Jo fa anys vaig separar la part comercial, vaig dir, els diners me'ls intentaré guanyar d'una altra manera. En aquell moment pensava que era per un tema de llibertat. Sempre podré fer el que vulgui, quan vulgui. Però també és teràpia, no? Sí, però també jo sóc molt permeable, molt permeable. Llavors, tenir un entorn en què m'està pressionant, en què m'agrada molt això que estàs fent, perquè no em fas més, perquè no... aquest entorn llavors m'afectava molt.
En condició, no, a l'inversa. En condició, no, molt. I realment... al revés, llavors ara no ho faig més, això. Exacte, jo estava pintant i moltes vegades em venien aquestes frases al cap. Sí. Igual que nosaltres ens vindrien unes frases d'algú que ens està castigant indirectament per alguna cosa, eh? Sí. És així de castrant, no? I la veritat, vaig optar per això i n'estic contentíssim, sí. Espaio molt els temps, jo sóc el meu gestor, no només del temps, els recursos econòmics. A mi fetes aquestes exposicions, són molts diners que surten de la meva part laboral, o sigui, no em puc multiplicar, tinc una sola vida com tothom i un sol horari. I no tens una Fulbright que darrere que et no. pagui una beca de milers de milers? No, això no. I... Pues, hòstia, això et limita molt, no? No frustra, això? No. No et va més de pressa el cap que els peus? Sí, això sí. Això sí, es crea una bossa, sí. Però també molts anys et diria que n'he pres a gestionar. Un exemple és que aquesta exposició, per mi, és l'exemple de gestió de totes aquestes situacions. Inclús aquesta última que parlava, dels condicionants externs. Aquesta exposició ha corregut sola i quasi, no et diré en secret, l'he treballat amb dos fotògrafs paral·lelament, un m'ha fet el seguiment dels processos, un altre ha col·laborat amb alguna obra. Però d'una manera molt natural i amb cap tipus d'intervenció externa. I ho he sentit així, no he pensat en ningú. Per una vegada, o per dues, la darrera també vaig treballar igual, he fet les obres en contacte obertament, directe, amb el que estava fent, que és com s'ha de fer, allò que dèiem, rebre d'aquest material, rebre d'aquestes intencions teves, rebre d'aquests... deixar que la creativitat vagi parlant. I si va bé, va bé, si no va bé... I és molt ràpid tot, cosa. Llavors, és molt ràpid, és molt directe. I és així de senzill, és curiós. Tota la resta, allò que parlàvem, no? Qui es posa en un... qui es posa en un... en un... en una rodona, en una... en un cercle circuit, així, sí. Comercial, si vols, o d'altres tipus, s'ha de sentir prou potent per això saber-ho aturar. Jo no. Però, és que hi ha dos tipus d'èxit en aquest tipus d'artista que pensàvem abans. Un és la venda, sí. La venda fàcil, bueno, la venda fàcil o no fàcil, la venda, i que la gent et gratifiqui per la feina que fas, i vull dir, ben honest. O l'altre, és esperar a tenir una peça al MoMA, una peça al MNAC, una peça a no sé què, no sé quantos. No sé si un porta l'altre o el teu impossibilita qualsevol d'aquests dos. No sé si m'he explicat prou. Sí, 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 entenc. I tens tota la pinta de dir, serà d'aquí 100 anys una peça teva doncs estarà no sé on. Perquè, esclar, és molt difícil entrar en aquests circuits. Sí. Circuit de venda i circuit d'estar en els grans museus. Els dos els conec. Conec menys el comercial, perquè vaig sortir. Conec una mica més l'altre. L'altre suposa un altre aspecte que tampoc sé treballar. Que és molt les relacions públiques. Clar, vull dir, qui era, qui comprava a l'època... No vull dir, no vull dir que, qui tingui més relació passi el que passi amb la seva... No, però en igualtats d'obra, qui tingui més relació pública sabrà vendre, clar, qui sap vendre. Està claríssim. Te'n vas amb uns jardins de la costa, si eres... Si entraves en l'anàlisi que el president de la Caixa feia, o bé, en la Fundació de la Caixa, anys enrere, era la dona del president el que gestionava allò, que era una tia important i no sé què, no? Però és clar, la Doris Malfeito aconseguia entrar a la Fundació Caixa per un tema sense de mèrit de la qualitat artística, sí per una altra part de condició. Llavors, això també és emprenyador, perquè el reconeixement públic, estic xerrant més del compte, com sempre, reconeixement públic forma part d'una satisfacció pròpia. Sí. Parlant clar, primer de tot, no sé, està content amb el que fas. Sí, primer de tot. Que et puguis vendre la camisa d'home feliç. Exacte.
en aquest cas, el que he fet ara ho puc vendre qui sigui, com sigui, i defensar-ho. En d'altres condicions em costaria. I també, per mi suposaria un condicionant, treballar amb vistes a posar una obra al museu, posar, que potser no sé si ni si m'ho mereixo, és igual. Tinc obra a diferents llocs, sí. Normalment ha estat regalada o ha estat passant pel que es passa sempre que han passat la majoria d'artistes de Banyoles i de les comarques gironines, que passes per unes sales determinades, públiques, i cedeixes una obra i cedeixes... Aquest és el procés. És trist, això. Eh? És una manera de pagar. Sí, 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 sí. Sí. Tot i que també penso, l'art ha de ser una càrrega social, ha de ser un... Hem de crear un impost nou perquè ens pugui mantenir, perquè ens pugui pagar, perquè ens pugui... Em conformaria amb uns espais decents en què pogués passar tothom o quasi tothom que té alguna cosa a dir. És que això... I això és molt complicat. Això no funciona així. Per estar al MoMA de Nova York, o al MoMA de San Francisco, o en la Tate, o en algun d'aquests, pràcticament has d'estar mort. Sí. Hi ha molt poques coses de gent viva, que sobretot de gent que s'iniciï. I ja acabarem parlant d'Arco, que per cert, sobre Arco has fet un joc de grafisme preciós, aprofitant que només afegint una S, en el lloc que et toca es passa d'Arco a Fàstic. No? Sí, però és que és així. Vull dir, jo conec gent que col·leccionistes de contemporani, no? I veig amb el criteri que compren. Eh? O sigui, procuren avançar-se, però no... Entre les coses perquè es converteix en una inversió o més que una despesa, sí. Però mai juguen una carta que no sigui mínimament segura. És una mena de borsa. Exactament. Però amb cartes marcades, eh? Sí, sí. Perquè si ets portuguès i et dius no sé què, has fet no sé què, no sé quantos, te'n surts. Però clar. Si ets del Pla de l'Estany, mare de Déu. Sí, segurament. És una bella història, jo penso, no sé, no cal cap ficar-s'hi, però és així, és així. Escolta, que em faran... Parar d'un sí, moment a l'altre. Eh? No vull parar. L'única cosa que vull dir és que hem de parlar de que tens una exposició a la Fundació Balbi que es va obrir, que la tens oberta de dilluns a tot divendres. Tot el març, exacte. De 6 de la tarda a 2:15 del vespre i els dissabtes de 11:45 a 2:15 de no sé què. No, sí, matins, de 1:15 a 2. Sí, els sí. Matins, no? I durant tot el mes de març. De març estarà... Fins al 31. Obert així. Que hi ha coses precioses, ja... I a més, és... Segur que hi ha un fil conductor, però hi ha molta intervenció asimètrica, diríem, de coses... Moltes. Hi havia molta informació en el calaix, sí. I he aprofitat, Banyoles hi és... Hi ha aquella intervenció en l'Estany que sí. Seria fantàstica, absolutament improbable que, sí. Que ningú se n'enamori. I si haguessis nascut a Kansas, segurament en algun riu o a Califòrnia, en el llac aquell que tenen, això hi apareixeria. Tindria el gust de veure-ho fet. Sí, escolta, ha sigut molt... Tu dius que ets... que ets una mica anarquista i has fet una... Has dit una frase que m'ha agradat molt, que et pregunten sobre lo d'Arco i tu dius que la censura no és un retorn al franquisme, sinó a les cavernes. Em sembla apropiat, perquè no estem retornant al franquisme, perquè el franquisme no era una ideologia tan... tan important com donar-li categoria, sinó caverna, pura caverna. És testosterona, és mala llet, és despreci vers l'ala. Podem treure ideologies, podem borrar banderes, podem no parlar de pobles, no parlar de, inclús ni de llengües, però els cops de pal que ens han fotut són els cops de pal fets des del fetge, que dic jo. Sí, sí, sí. És des de l'ira, el despreci, l'odi. Sí. L'odi per la persona, l'odi pel costat. Mateix odi en què es manifesten les expressions xenòfobes, expressions de violència del sexe. És el mateix.
i que no cal acusar el govern, no. Perquè el govern el que sí ha aconseguit és que ja no li calgui amb ell fer la feina bruta. Perquè això d'Arco és una autocensura claríssima del president d'Arco, que llavors es disculpa però no reposa l'obra, no. I la galerista, que tot i sigui molt important, se l'empassa. I els galeristes que estan al costat, que com tu dius a l'entrevista... Èticament, jo no sé com no fugen. Es pengem les coses i ens anem a casa, ja està. És que t'estan fotent una bomba als peus. Sí, ja, sí, sí. I calles. Que a més, sempre amb aquest gran error, que el que prohibeixen és el que es fa popular. Com aquella mòmia d'en Franco de temps enrere, sí, cada cosa que hi ha hagut arc o que hi ha hagut conflicte, doncs ha sigut popular. Jaume, que... tot el mes de març estarà obert, això. I convidat tothom. Tens uns catàlegs preciosos que deus haver dissenyat tu. Gràcies, i tant. I que no te l'has imprimit tu. No, no m'ha quedat temps, m'hauria agradat. Gràcies, enhorabona. I encara que tardis 3 anys a fer un projecte, no tardis tant a venir a la tele. Moltes gràcies, Sofren. I a vostès, per deixar-nos una setmana més, els hi donem la pallissa. Que tinguin un bon cap de setmana.